L'agenda nadalenca de Lloret de Mar ofereix diverses activitats força entretingudes pels nens i nenes. A banda de la biblioteca, dos espais més de la ciutat organitzen diferents tallers aquests dies. Al Museu del Mar, els nens a partir de 6 anys podran gaudir, per exemple, d'un taller de ciència el dia 28 de desembre. L'endemà, el museu proposa una actuació de màgia adreçada a infants des de 4 anys. El dia 2 de gener es farà un taller de maquetes de paper i, a més, es podrà donar la carta al patge real. Pel que fa a Can Saragossa, l'activitat serà el 30 de desembre i girarà a l'entorn de l'arqueologia. Tots aquests tallers es faran a partir de les 5 de la tarda i cal que els infants estiguin acompanyats per un adult. Es recomana fer reserva prèvia perquè les places són limitades.